Novetats en el cas per l'assassinat d'Helena Jubany, perquè la jutgessa instructora ha desestimat el sobreseïment que havien sol·licitat els dos investigats, Xavi Jiménez i Santi La Iglesia. A través d'un auto, la magistrada els ha recordat que encara no s'han practicat totes les diligències acordades i que no és el moment processal de prendre una decisió com aquesta. A banda, també demanen un altre auto que es completin les proves d'ADN pendents i que es comparin de manera més exhaustiva els perfils genètics dels investigats amb les mostres recuperades del jersei de la víctima. També incideix que la policia científica determini si hi ha rastres biològics als anònims que va rebre Helena Jubany poques setmanes abans de morir. La decisió de la titular del jutjat de primera instància número 2 de Sabadell arriba després que l'informe presentat per la Universitat de Santiago de Compostela, que havia de creuar l'ADN dels investigats amb les mostres trobades al jersei de la víctima, no contenia la prova encarregada al mes de setembre de 2023 per l'anterior jutge que portava el cas. La prova en qüestió requeria als laboratoris que determinessin si els perfils genètics dels investigats són o no descartables d'acord amb el material genètic trobat al jersei de la víctima i en quin percentatge en relació amb el conjunt de la població, amb l'objectiu de donar un valor estadístic a la prova. Així doncs, la jutgessa apunta que fins que no rebin els resultats d'aquestes dues proves no es podrà valorar l'obertura del judici oral pel cas de la bibliotecària assassinada fa més de 22 anys.